L'assaig aquest tracta de per què som diferents dels altres animals. Tracta de moltes més coses, però l'origen és aquest, que ens fa diferents. Com a espècie biològica, ja jo soc biòleg i parlo d'espècie biològica per dir persones, però com a espècie biològica ens hem autonomenat Homo sapiens, vol dir les persones que saben o que poden adquirir coneixements, però hi ha moltes altres espècies d'animals que també saben coses al seu entorn i poden adquirir coneixements nous, els ximpanzés o els cetacis, les orques o els dofins, per exemple. No? Doncs el planteig és què ens fa diferents. La intel·ligència és qüestió de grau i aleshores analitzant les diferents activitats dels organismes, l'únic que ens fa diferents de tota la resta d'animals són les arts. Són l'única espècie biològica que és capaç de generar arts en plural, que és capaç de gaudir d'aquestes arts, d'aplicar-les amb simbolisme i de desenvolupar-les, d'anar innovant a través d'aquestes arts. Si som l'única espècie biològica capaç de fer això, és que per nosaltres ha de ser molt important. Fins i tot ha d'estar vinculat directament a la nostra supervivència com a individus i com a espècie. Llavors, el que faig jo en aquest assaig és veure quina és aquesta vinculació, com ho podem aprofitar per enriquir-nos individualment i socialment i com ho podem aprofitar també en contextos educatius per generar una educació que sigui més global, més integral i que acabi formant persones més crítiques, més reflexives i més empoderades. El nom en anglès és més explícit. En anglès és Brain, Mind and Education, és cervell, ment i educació, i inclou tots aquests aspectes de neurociència, com és el cervell, com funciona, com es construeix, com aprèn, com tot el que aprenem condiciona com es fa el cervell, inclou com totes aquestes estructures es tradueixen en una ment, amb les nostres capacitats mentals, cognitives, i com tot això repercuteix en l'educació i com ho podem aprofitar per optimitzar els sistemes educatius. És la meva especialitat, de fet, i el que faig és tot aquest aspecte d'arts en plural, filtrar-lo per aquí per contribuir a generar un sistema educatiu global, és a dir, eduquem en família, eduquem a l'escola, eduquem a la societat, eduquem infants, eduquem adolescents i ens eduquem als adults també constantment, doncs com podem generar un sistema educatiu global que sigui més o que estigui més a prop de com funciona el nostre cervell, de què valora més el nostre cervell, justament per optimitzar-lo. Però això no vol dir que tot hagin de ser arts. A veure, les arts han de ser presents, però hi ha moltes més coses a fer. El que es tracta és d'aprofitar aquesta potència sinèrgica, combinant les arts amb la resta de disciplines acadèmiques que també cal fer, llengües i matemàtiques i ciències. Clar que és important. Una altra cosa és si es fan prous arts o no. En aquest moment els currículums de primària contemplen un 10% de les hores activitats artístiques. Està molt lluny del que Aristòtil, per exemple, el primer currículum educatiu que es coneix prové d'Aristòtil, està molt lluny del que ell deia que era l'òptim. Tampoc no es tracta de que el 50 o el 80% siguin activitats artístiques a primària. El que es tracta és d'aprofitar la potència de les arts per tota la resta de matèries. Un exemple que jo a vegades poso és quan estem explicant la multiplicació i la divisió que es fan a primària, perquè en algun moment no els hi demanem que reprodueixin o que pensin quina música els suggereix una multiplicació o una divisió. I potser són melodies diferents. Que això els ensenya més matemàtiques, no. Però sí que permet que tot allò que estan aprenent, el seu cervell ho integri de manera més eficient perquè ho estem combinant amb unes activitats artístiques que incrementen el que s'anomena plasticitat neuronal, capacitat de fer noves connexions per assimilar tots aquests altres coneixements. Es tracta de saber combinar bé, d'anar afegint petits detalls d'aquests al que ja fem, justament per integrar-ho més i no només afegir més activitats artístiques, entenent les arts com les arts clàssiques, plàstiques, musicals, escèniques, sinó que a mi també m'agrada dir que la ciència i la filosofia pel cervell també són arts, perquè les processa de la mateixa manera. Doncs per què no podem introduir aspectes científics en una classe d'arts plàstiques?
o aspectes filosòfics en una classe d'arts escèniques, en una obra de teatre. És a dir, ha de ser una reciprocitat, perquè aquí és on hi ha la potència sinèrgica que fa que unes alimentin a les altres. Hi ha instituts, per exemple, que treballen molt a través de les arts. I es nota, repeteixo, no és que quan acaben els estudiants en sàpiguen més, és que es coneixen més ells mateixos i, per tant, allò que han après, que és el mateix que han après els altres, després ho poden aprofitar amb molta més eficiència perquè saben ells on se situen. Moltes vegades contextualitzem l'aprenentatge com una cosa externa. Hem d'omplir el nostre cervell de coses. No. Sí que l'hem d'omplir amb moltes coses, però sobretot hem de generar la predisposició per adquirir coneixements cada vegada que ens faci falta, perquè hem d'aprendre coses noves tota la nostra vida. Doncs aquí és on es noten les grans diferències. Repeteixo, hi ha alguns centres educatius, alguns instituts que treballen molt d'aquesta manera i el que sí hi ha moltes experiències són sectorials. En un moment donat, en un curs, per exemple, es munta una obra de teatre que permet integrar molts dels coneixements que s'han adquirit aquell curs i es nota que el resultat és clarament diferent, però, repeteixo, a nivell de coneixença dels propis estudiants amb ells mateixos, el resultat és clarament diferent que un centre on seus a taula, et transmeten uns coneixements que oblides el 90% o més del que t'han explicat i quan acabes no saps massa bé què has anat a fer allà. Hem de començar els adults. És a dir, no podem canviar un sistema educatiu si no canviem primer nosaltres, els adults, perquè els infants i els adolescents ens estan imitant. Clar, si ells veuen que a casa no fem res més que anar amunt i avall o que passar-nos hores mirant una pantalla, encara que sigui per feina, però ells no ho distingeixen. Després, com els hi podem demanar que ells no estiguin tot el dia enganxats amb una pantalla quan resulta que està jugant o està pintant o està simulant una obra de teatre, és igual el que sigui, o està fent un experiment científic, és molt més productiu pel cervell en termes de creixement personal. Però clar, nosaltres som els primers que hem de ser capaços de fer-ho. Amb això que deia del fet de parlar. Parlar és l'origen d'una ment complexa. No podríem tenir pensaments complexes si no fos amb un llenguatge oral complex com el que tenim. Cada vegada es parla menys amb els infants, perquè estem tan ocupats que quan sopen, en comptes de sopar amb ells i estar xerrant, els hi posem una pantalleta davant perquè mengin sense adonar-se'n. I si són 2 o 3 germans, cadascú la seva pantalleta amb els seus dibuixos preferits que ni tan sols interactuen entre ells. Estem limitant tota aquesta capacitat increïble que té el cervell humà. Escriure un assaig de divulgació científica sempre és un repte. És un repte perquè primer has d'adequar el vocabulari a un vocabulari que pugui entendre qualsevol persona no especialitzada i al moment en què fas això necessites sacrificar part del rigor científic. És que no pots fer de cap més manera, perquè en ciència cada concepte té la seva paraula justa i precisa. Però que no coneix ningú més que els que estem ficats dins aquell camp. Clar, al moment en què fas servir paraules del vocabulari general, estàs perdent part d'aquest rigor. Però això sempre és un repte. És fins on sacrifico rigor sense entrar en banalitats o en generalitats que no porten enlloc i fins on estic exigint al lector que incrementi una mica el seu registre per poder entendre allò que se li està dient. Clar, jo en el meu cas, com que ja he escrit abans una colla de llibres, n'he anat aprenent amb el temps, lògicament. Vull dir, cada vegada vas veient més fins on pots arribar. Hi ha llibres que jo reconec, llibres anteriors que m'he passat de nivell o que els he fet massa senzills. Clar, jo penso que aquest, després de més de 20 anys o 25 anys que porto fent llibres d'aquest estil, clar, és la meva sensació, és el que està més ajustat a l'objectiu aquest que jo volia i que bàsicament és conscienciar-nos socialment de la importància de les arts enteses en global. Però també, no només aquestes arts que dèiem, plàstiques, escèniques, musicals, filosofia, ciència, sinó el fet també, per exemple, de badar. Badar és un aspecte importantíssim de la nostra vida. No és tot el dia estar badant, no serveix de res, és primer treballem, després pensem i després badem. Quan badem,
el nostre cervell reconnecta una sèrie de circuits neuronals, s'anomena xarxa neuronal per defecte, perquè és la que es connecta quan no estem fent res, que és la que ens permet integrar el que hem fet abans, però sobretot, com que connecta moltes zones diferents del cervell, és la que ens permet ser més creatius, entendre millor tots els aspectes d'abstracció metafòrica de la nostra vida. Per tant, això també cal incorporar-ho. És una aposta, lògicament. A veure, és un premi de narrativa i, per tant, l'assaig encaixa perfectament bé i jo no tinc mai massa dubtes, és a dir, quan em decideixo ho faig i si surt bé i si no també. Ja està, no hi perd res, no?, en certa manera. I a mi és una de les coses que em fa més il·lusió. És el moment que et donen el premi, que diuen el teu nom, lògicament, tens una pujada d'adrenalina, de dopamina que et fa sentir eufòric i feliç, però és una pujada temporal, després tot torna a la normalitat, però la il·lusió que no m'ha passat, i que espero que no em passi, és pensar que és un assaig i que, per tant, estem entrant la cultura científica, per la porta gran de la cultura global, no?